¿Qué tal? Com sempre, una setmana intensíssima així a Brussel·les. A Brussel·les, que ha aparegut este matí absolutament coberta per la neu, perquè ja està fent molt de fred. Una setmana en què hem tractat temes molt diversos. Hem estat en la presentació de la fulla de ruta per la diversitat lingüística a Europa, una cosa que per nosaltres és fonamental. Hem estat acompanyant a familiars dels estudiants desapareguts en l'estat de Guerrero, en Mèxic, i demanant que no hi hagi impunitat, que n'hi hagi una investigació independent que realment arribi fins als fons de què va passar allà i que denuncie les complicitats que són òbvies entre el crim organitzat i els poders polítics a Mèxic. Però n'hi ha una qüestió que m'agradaria destacar. Esta setmana s'ha parlat així de seguretat. Sabeu que hi hagués una falsa alarma perquè un cotxe mal aparcat, finalment no era més que això, però hi hagués una falsa alarma per si contenia explosius. No va passar res, però ja se va debatre en el plenari de la setmana passada i continua debatent-se què passa amb aquestes mesures de seguretat que Europa vol incrementar després dels horrorosos atemptats que hem patit. Seguretat, sí, però a quin preu, a cost de què? Això és el debat que està en aquests moments present amb molta força, sí, en este Parlament. Nosaltres tenim una postura molt clara. La seguretat és fonamental, la seguretat és primordial, però mai ha de ser a costa de la llibertat. La llibertat és fonamental, la llibertat és un principi bàsic de la nostra ciutadania i no hem de renunciar per aquestes alarmes i per aquests intents d'aprofitar la seguretat per a realment tindre control de la ciutadania. Seguretat, sí, però mai per damunt de la llibertat.